Quan nosaltres vam començar, el videojoc era un gran desconegut. I la percepció del videojoc com a indústria sèria, professional, indústria cultural, era una percepció que no es tenia. Nosaltres, des del principi, el que hem intentat, el que hem volgut des de Barcelona era posicionar Digital Legend com una empresa puntera. Una empresa que ha anat obrint portes, les primeres en fer jocs mòbils de qualitat. Vam ser els primers en treballar amb Nokia, després vam ser els primers en fer una keynote amb Apple i Steve Jobs, amb el nostre joc Crawl, fins a arribar a Activision a treballar amb el Warzone Mobile i portar Call of Duty a Barcelona. Vam començar amb un estudi molt petitet, érem 12 d'inici, ara som 107, hem anat creixent a poc, sempre amb molta estabilitat. El secret del nostre èxit és treballar molt, a poc, sentant molt les bases, amb una bona estratègia financera i creant una cultura d'empresa molt, molt ferma. Els canvis principals ha sigut una mica la professionalització dels equips i la diversitat dels equips. Jo quan vaig entrar fa 14 anys érem dues noies al despatx i ara som 27. Tenim un rati de dones molt alt, però no només a Digital Legends, és una cosa que el sector s'està movent molt. Nosaltres vam començar amb una ronda de finançament capital, privat, i en un moment donat, durant la pandèmia, necessitàvem un impuls per continuar a créixer i en aquest moment vam contactar amb una ronda de finançament amb la que va participar també Avanza. Això va ser clau, va entendre molt bé el posicionament al que estàvem, el salt que necessitàvem fer. Catalunya el que té és un brou de cultiu inicial. Des de fa 20 anys, la indústria, els desenvolupadors, les institucions, les universitats i també grans esdeveniments, com el Mobile, com Game Lab, han estat treballant conjuntament per crear aquest ecosistema. Nosaltres tenim un ecosistema d'èxit ara. El repte que tenim ara endavant és la sostenibilitat. Continuem amb els esforços que tenim per cuidar tots els elements de l'ecosistema.